M'han explicat a casa que tenia poc més d'un any que vaig estar a les portes de la mort per una malaltia pulmonar greu. Deixava de respirar i el pare es passà tota la nit sacsejant-me per donar-me aquell alè de vida que em faltava i arribar l'endemà per anar a Barcelona a portar-me el millor metge que li havien recomanat. Era l'endemà d'una diada de Rams. A casa eren pastissers i hi havia molta feina. També va ser una altra diada de Rams, l'endemà, que es va esfondrar la casa on vivíem, amb tots a dintre, pares, avis, germans. Jo tornava a néixer de nou. Era la segona vegada. No és d'estranyar que el pare comptés els anys segons arribava el dia de Rams. Però no va ser fins a l'adolescència que la meva sensibilitat i empatia cap al patiment de les altres persones em va provocar alts i baixos emocionals fins a la descoberta de la meva vocació, aliviar el patiment humà. D'aquí escollir la professió infermera i exercir-la durant més de 35 anys. Desconeixia, però, durant els primers anys, la relació que hi havia entre aquell patiment físic i el patiment emocional. La ciència m'havia ensenyat a separar el cos de la ment i, per descomptat, de l'esperit i l'ànima. Aquesta mirada tan fraccionada de l'ésser humà, conjuntament amb una visió reduccionista en el diagnòstic i el tractament de les malalties, no em resolia aquelles preguntes que em feia quan acudia a la consulta d'infermeria o mèdica i es queixava de dolor i de patiment. Vivia i exercia sense la consciència d'unitat. Així, fins al dia que, afortunadament, vaig tocar fons i vaig arribar a la nit més fosca de la meva existència. Tenia 33 anys, els anys de Jesucrist, mort i resurrecció. I gràcies a tocar fons que vaig començar la meva recerca personal en l'àmbit de la salut i la malaltia. Va ser gairebé una dècada de transició cap a la descoberta de mi mateixa, a través del dolor, la malaltia, un divorci, la medicina tradicional xinesa i també la força que m'han donat sempre els meus pacients i els meus 3 fills, que aquí considero els meus mestres de vida. Aquestes experiències de vida, en conjunció amb una recerca imparable en l'àmbit de la salut, em van conduir a tenir una mirada molt més àmplia en el fet d'emmalaltir i sanar. I en aquest moment apareix la necessitat de compartir tot l'après. Primer va ser l'edició del meu llibre, Les claus de la salut, de Pagès Editors, i actualment la creació de l'Espai de Salut i Natura, Harmonia, a peus del Montseny, un espai destinat a la divulgació de la salut i a l'acompanyament holístic de les persones que transiten per un procés de malaltia, no descuidant cap de les seves diferents dimensions, la física, la mental, emocional, l'espiritual i la sistèmica. Arribar aquí, al moment de total entrega, comporta decisions no gens fàcils pel camí. Deixar la feina de funcionària de tota la vida, un trasllat de residència i molts aprenentatges. En definitiva, sortir de l'anomenada zona de confort, és a dir, de la presó de la comoditat i de la falsa seguretat, per arribar a la llibertat plena, amb la responsabilitat que comporta aquest camí de salut, creativitat i descoberta personal. Confiar en la vida ho facilita, sens dubte. I en aquest procés dinàmic que és la vida, la natura sempre m'ha acompanyat. A la infantesa, a tocar al parc de Sant Salvador, a Santa Coloma de Farners, el meu poble natal, més tard a l'Escala, a l'Empordà, on vaig viure molts anys, vaig aprendre molt del meu ofici i també vaig exercir la meva maternitat 3 vegades. Actualment a Arbúcies, entre les Guilleries i el Montseny, on he escollit tornar a la comunitat tot allò après durant tants anys. La natura ens aporta grans beneficis per la salut mental, especialment quan ens hem allunyat d'ella i quan sentim una buidor existencial que no ens deixa viure plenament i en pau interior. És per això que a Harmonia, la reconnexió amb la natura esdevé imprescindible en l'acompanyament de les persones, tot reconeixent el seu poder d'obrir la consciència a la realitat del que realment som. Ara és el moment d'expandir la consciència, de portar llum i transcendir del benestar al ben ser. La salut n'és només el resultat. I si el pare comptava els anys cada diada de Rams,
No puc evitar de pensar si té alguna cosa a veure que enmig de la dolçor dels tortells de nat i crema, jo, amb poc més d'un any d'edat, vaig sentir-me desconnectada de la natura que som i separada de l'escalf familiar. Per què si no em posaria tan malalta fins al punt de deixar de respirar? Quan el pare m'ho explicava, se li negaven els ulls. La mare no en parla mai, calla. Quant de dolor no expressat. Les ferides es curen, a poc, tant les del cos com les de l'ànima. Ara em retornen les històries del passat per poder reescriure-les amb amor i compassió. És només feina meva, de ningú més. Apedaçar els escosits de l'ànima, tal i com s'ergia els esquinços dels davantals la meva àvia Paquita, a qui la vida la va colpir tan fortament que no va poder suportar mai un sargit mal fet. No és sinó el procés de sanació, com sargir els escosits de la pròpia vida.